la paraula a la senyora Marta. Gràcies. Bé, això que ha explicat Josep és cert i nosaltres no tenim res que dir al respecte. És a dir, la llei ho marca així, hi ha hagut errada, es corregeix errada i ja està. Però hi ha altres qüestions d'aquesta modificació que es proposa ara que a nosaltres ens semblen que no deurien ser així. I així ho hem fet saber, hem enviat propostes a la regidora i no s'han contemplat les nostres aportacions i per tant no anem a votar a favor d'aquesta modificació. A què em refereix? Doncs, per exemple, en el punt de les millores diu que es considerarà o es valorarà, per exemple, l'augment de la tirada d'exemplars. Claro, això el que pot provocar és que acaben havent exemplars del Berga en la bolsa del FEM. Per què? Doncs perquè si l'Ajuntament ja té més o menys clar quina és la quantitat d'exemplars que necessita per a cada tirada, vaig a posar uns números que segurament no seran els exactes, però per a que servisca d'exemple. Si necessitem 10.000 bergues per a cobrir totes les cases i tots els locals del XMSI i aquesta empresa aporta com a millora que en vez de 10.000 le farà 15.000, què fem en aquests 5.000 bergues que mos sobren? És a dir, si es considera una millora el fer més exemplars, si no necessitem més exemplars, per a què anem a concedir-li aquesta millora o aquesta puntuació a l'empresa que ho proposa? No té ningú sentit. És a dir, està bé que es proposa fer un número més a l'any o que es proposa fer 2 números més a l'any. No sé si se'n fa un 9, se'n fa un 8 o se'n fa 11, els que siguin. Però fer un número més sí que té sentit, però del mateix número fer 5.000 exemplars més o 3.000 exemplars més o els exemplars de més que siga, aquests exemplars poden acabar en la borsa del FEM. I valorar positivament això doncs no ens sembla coherent. I això és el que nosaltres havíem proposat eliminar, és a dir, l'augment de la tirada d'exemplars no té sentit que es puntue favorablement per a ninguna empresa. I després, en el tema que comentava Josep, de la quantitat mínima, segurament serà així, i la tècnica és la que coneix la llei més que jo. Però, clar, així també entrem en una situació en la que la qualitat del servei pot empitjorar, perquè no és el mateix fer una tirada del Berga que te costi 10.000 euros que fer una tirada del Berga que te'n costi 5.000. És a dir, o vas a reduir el número de pàgines, o vas a reduir la qualitat del paper, o vas a reduir la qualitat de la impressió, o vas a reduir la qualitat en el repartiment i potser no arriba a totes les cases, o tarda més dies en arribar, o el que siga. Per tant, no sé fins a quin punt aquestes modificacions que es plantegen ara milloren el ple que ja n'hi havia. És a dir, en vistes no al plec en si, sinó en vistes a la prestació d'aquest servei. És a dir, en vistes a que el butlletí siga un butlletí de qualitat, la impressió siga bona, la qualitat del paper siga bona, el número d'exemplars siga el que toca, que no sobren exemplars, que tampoc estem per a tirar diners al FEM, i en definitiva pensem que aquestes modificacions, si ja no estàvem d'acord del tot en el plec anterior, doncs en aquestes modificacions encara estem menys d'acord o estem en més desacord. Perquè, repeteix, no té ningú sentit que es compute com una millora o que es doni una puntuació perquè una empresa pugui fer més exemplars si no els necessitem. Si ja tenim que necessitem 10.000 bergues al mes o per cada tirada que ix, perquè una empresa n'ha de fer 15.000, i això 5.000 què fem? Es porteu a un altre poble? O n'hi ha cases que en deixem 2? És que no té ningú sentit. I per tant no podem acceptar aquesta modificació perquè no ens sembla correcte ni ben encarat el plantejament. Gràcies.